En general, jo crec que hem evolucionat molt bé en defensa, en atac, hem estat molt més posicionals. Jo crec que ens falta entendre que el que té la pilota i li salta, el següent és el que es queda lliure, no? I moltes vegades doncs, no entenem que ets tu el que ha de donar aquesta sortida. Jo crec que ens falta això. I saltar línies de passe, els he dit al descans justament, que no només jugar a primera línia, sinó amb una línia de 5, 3, 2, és molt difícil, no? D'alguna manera... desequilibrar, desajustar aquesta línia defensiva, no? Saltar línia, no? De Ron a la Cancelo, no de Ron a la Cobercí i Cancelo, perquè després ells basculen i per ells és molt fàcil. No? Sí, sí, ens ha faltat aquesta circulació, hem generat, però estic content perquè crec que l'equip ha reaccionat, que era el més important i crec que hem evolucionat en el joc, tot i el resultat i tot i patir al final, penso que l'equip ha estat prou bé. No, home, hem de millorar futbolísticament, està clar, és el que estic dient, no? Però no, la reacció en quant a intensitat, agressivitat, en quant a atenció en el joc, crec que és molt bona. Jo crec que ens hem de quedar amb això, no només del jugador, sinó de l'afició també, no? Avui l'afició ha tornat a estar de 10. Jo crec que necessitem aquesta unió del barcelonisme d'aquí a final de temporada per acabar de la millor manera, i aquest és el camí, els jugadors donant-ho tot, reaccionant, que necessitàvem aquesta reacció, i crec que per això que és encertada la decisió. Crec que la gent està unida al barcelonisme i això és el que buscàvem, no? Sí, però jo de los jugadores no tenia ni una duda que iba a ser así. Ni una. Ni una, ni una. Y de la afición tampoco, porque al final nos han apoyado siempre. Yo he notado el apoyo de la afición siempre. Siempre, siempre. Y hoy no tenía ninguna duda de que nos iban a apoyar y así ha sido. Necesitamos esto, la unión del barcelonismo para luchar por la Liga, para luchar por la Champions. Este es el camino, este es el camino. Creo que la reacción es muy buena hoy para el Barça.